Un saló ple de lletres i taulers rep a jugadors d'Scrabble de tots els nivells i procedències. Aquest dissabte, el Centre Cultural Sant Josep ha acollit la 17a Copa Llobregat i el tercer amistoso de l'Hospitalet 2025. Per segon any consecutiu, ambdues competicions se celebren en una jornada conjunta en el mateix espai, amb l'organització a càrrec de l'LH Escarràs, club d'Scrabble de la ciutat. Copa Llobregat es va crear una mica amb aquesta idea de fomentar la participació de gent que potser en un campionat normal on estem tots junts pateixen més perquè clar, han de jugar contra gent que juga molt fort, juga molt potent, i d'aquesta manera amb la Copa Llobregat juguen entre ells i llavors és un clima més suau i sobretot si venen debutants es senten més còmodes. El torneig és gratuït i consta de 5 partides en castellà. Es contemplen premis pels 3 primers classificats, a més de per la millor jugada amb la doble L i pel millor debutant. Per la seva banda, l'amistoso, que es juga de manera paral·lela en espai i temps, és una celebració distesa orientada als jugadors de primera categoria. El torneig, que també pot ser una iniciació per a jugadors que encara no s'han atrevit a competir, proporciona un espai còmode on compartir jugades i enriquir-se de l'intercanvi cultural entre jugadors de diferents indrets de dins i fora de Catalunya. La veritat és que es tracta d'anar jugant i anar millorant, però vull dir, per mi no és una obsessió, vull dir que està molt bé guanyar, però m'agrada jugar perquè també trobes en gent i és agradable. Vas a dinar, xarres, vull dir que també fas relacions humanes que també fan falta amb els dies que corren avui en dia. Tot plegat forma una sinergia de joc, estratègia i, sobretot, un ambient col·laboratiu on mai sobren les paraules.